Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la presentació de l'EcoRix 2020, el nou monoplaça d'UPC Corracing. En primer lloc, jo sóc el Sol Bernet, el team leader de l'equip, i ell és l'Isaac Puig, coordinador del Departament de Màrqueting. En aquesta presentació us explicarem en primer lloc la història de l'equip, després us introduirem a la Fórmula Student. Llavors farem una petita pausa per explicar-vos com ens hem adaptat a la situació que portem vivint des de fa 4 mesos i com ens ho hem fet per arribar fins aquí, fins a estar avui presentant l'EcoRix 2020. A continuació, presentarem el plat principal de l'esdeveniment d'avui, el mateix monoplaça, l'EcoRix 2020, i llavors us presentarem les competicions a les que anirem amb aquest. Així doncs, comencem primer explicant-vos qui som nosaltres, qui som UPC Corracing. Doncs bé, som una associació d'investigació tecnològica vinculada a la Universitat Politècnica de Catalunya, que des del 2008 ens dediquem al desenvolupament de tecnologies en l'àmbit de l'automoció sostenible. El segon pilar fonamental de l'equip és la preparació multidisciplinària que oferim a tots els membres que en formem part, ja que no només ens formem com a enginyers tècnics que sabem dissenyar i fabricar monoplaces, sinó que a més aprenem tot allò que es requereix per a gestionar el projecte, tant per la part de màrqueting, comptabilitat, logística, les competicions i tot el que és relacionat amb la gestió de les persones. Així doncs, com tot projecte d'enginyeria, tenim tres pilars fonamentals: l'abast, el cost i el temps. I amb aquests sempre hi treballem per aconseguir la solució més òptima possible. A UPC Corracing ens desmarquem d'això i afegim un quart pilar, la sostenibilitat. I la tenim en compte en totes les decisions que prenem. No només tenint en compte l'emissió de CO2 en la fabricació de les peces, sinó també en el disseny d'aquestes. Més endavant en podreu veure alguns exemples de la mà dels meus companys. Així doncs, tenint en compte la sostenibilitat, sempre arribem a una solució encara més òptima. Llavors, en quant als cotxes, què han fet des del 2008? Vam començar amb l'EcoR2, va ser el primer vehicle híbrid de tot l'estat espanyol, i amb aquest l'equip va aconseguir els primers trofeus arreu d'Europa. Llavors, el 2012, amb la tercera evolució d'aquest vehicle, vam anar als Estats Units, a la Fórmula Hybrid a Michigan. Allà ja vam aconseguir els trofeus fora del continent europeu. Així doncs, els encarregats d'haver fet l'EcoR2, d'haver-lo desenvolupat, van ser els mateixos que van fer la transferència de coneixements als nous membres que entraven a l'equip. Són els que farien l'EcoRZ. Aquest va ser el primer vehicle 100% elèctric de l'equip, amb un motor a la part posterior i enfocat no només a l'eficiència, motiu pel qual va rebre diversos trofeus, sinó que també en l'acceleració. Va aconseguir dues vegades batre el rècord mundial d'acceleració en la seva categoria. Així mateix, va ser el millor equip de tot l'estat espanyol. Finalment, després de l'EcoRZ, vam passar a l'EcoRX. L'equip va tornar a fer un salt tecnològic i vam implementar 4 motors en roda, sent així el primer equip de tot l'estat en implementar aquesta tecnologia. Seguíem a l'avantguarda, seguíem al cim, i així va ser com vam anar l'any passat a 4 competicions internacionals i vam aconseguir 5 podis, amb 5 trofeus que es van sumar al palmarès que ja sumem. Així doncs, aquesta feina que molt bé acaba d'explicar el Sol, aquests 12 anys d'història, doncs on s'han emmarcat? A on han anat a competir tots aquests monoplaces que, doncs, que el meu company acaba d'explicar? Doncs com molts ja sabreu, a la Fórmula Student. La Fórmula Student és la competició d'enginyeria per excel·lència a nivell internacional dins l'àmbit universitari, en la qual més de 1.000 equips d'arreu del món doncs, ens unim per competir, portant a pista no només els millors conceptes, els millors monoplaces, sinó a més doncs, els millors projectes, la millor gestió, tal com podrem veure doncs, més endavant amb les proves de la competició. A més, una de les característiques de la Fórmula Student és que representa el cim de l'innovació tecnològica, ja que conceptes com els que podem trobar en aquesta competició no els podem veure a cap altre lloc del món, ni al carrer, ni a cap altra competició. A més, un altre dels aspectes que fa gran aquesta competició és que els jutges que valoren les nostres tasques, sobretot pel que fa als aspectes de disseny i gestió dels mateixos projectes i dels conceptes, doncs són experts en el sector. Però com s'estructura una competició de Fórmula Student? Anem a donar-nos un compte. En primer lloc, tenim aquesta part d'avaluació de la gestió dels projectes i del disseny dels monoplaces amb els esdeveniments estàtics. Es tracta d'avaluar aquestes soft skills dels membres dels diferents projectes, dels diferents equips. Així doncs, en primer lloc tenim la primera prova, el qual és el business plan. Bàsicament es tracta d'idear un model de negoci en el qual l'única norma és que el vehicle ha d'estar inclòs en ell. D'aquesta manera, els jutges prenen el paper d'inversors i els membres dels equips hem de prendre el repte doncs, de convèncer-los perquè inverteixin la nostra idea. Qui més s'apropi a aquest objectiu, doncs, més s'apropa a aquesta puntuació de 75 punts que tenim en pantalla. Després, amb les proves del disseny i vent i el cost i vent, el que trobem són proves de justificació del disseny del vehicle i de la gestió del projecte.
primerament des d'un punt de vista més enginyeril, amb design given, i finalment amb el cost event, des d'un punt de vista més econòmic i de gestió dels propis recursos dels projectes i dels equips. Paral·lelament als esdeveniments estàtics, se celebra l'escrutini. Tots els nostres conceptes regeixen per una normativa que actualment té 130 pàgines, i tots els conceptes han de complir des del primer fins l'últim punt d'aquesta normativa. Aquest aspecte doncs, es comprova a l'escrutini, junt també doncs, hem comprovat doncs, que tots els conceptes són segurs, no només pel pilot, sinó per totes les persones que hi som al voltant. Una vegada hem comprovat doncs, que tots els conceptes doncs, són segurs i poden córrer pista, llavors ja sí podem passar als esdeveniments dinàmics. A modo de resum, doncs, aquests esdeveniments són tots de contrarrellotge i anem a fer doncs, una mica de 5 cèntims de cada prova. En primer lloc tenim un skipper, es tracta de fer un buit en el menor temps possible, es tracta doncs, simplement de 2 girs a la dreta i 2 girs a l'esquerra. D'aquesta manera el que podem veure és la capacitat dels diferents monoplaces d'absorbir càrregues laterals, acceleracions laterals. A la segona prova, la prova d'acceleration, el que tenim és una línia recta de 75 metres, es tracta bàsicament doncs, de donar accelerador de fons, i el monoplaça que fa aquesta distància en el menor temps possible és el monoplaça que extreu més punts d'aquesta prova. Una vegada doncs, hem comprovat doncs, tant la capacitat de gir del vehicle com a més la seva capacitat d'acceleració, ara ja sí que podem passar les proves de corbes, podríem dir, amb l'autocross. Perquè ens puguem fer tots una idea, l'autocross seria l'equivalent a la volta de qualificació d'una competició com la Fórmula 1, és a dir, la volta ràpida, en la qual doncs, tant màquina com pilot doncs, es porten al màxim per tal doncs, extreure el temps més baix en aquesta prova. En aquesta prova no només obtenim punts, sinó que a més esdevé l'ordre de sortida de la segona prova, la qual és l'endurance. L'endurance és la prova de resistència per excel·lència de la competició, es tracta de fer 22 km al voltant del circuit de l'autocross i en la qual se celebra en paral·lel de l'efficiency. Mesuren l'energia que utilitzem per volta i per temps per volta, el monoplaça que necessiti menys energia és el monoplaça més eficient de la competició. Així doncs, després de 12 anys de Fórmula Student, què hem aconseguit? Quins han sigut els resultats? Doncs bé, anem a fer una mica de resum de quin han sigut. Primerament, en el nostre palmarès tenim 2 terceres posicions, una segona posició i 2 victòries en el total doncs, de les petites competicions on vam aconseguir aquests trofeus. I aquests trofeus, junt amb diversos més aconseguits a diferents proves, més els 5 que abans explicava el meu company Sol, doncs arribem a un palmarès final de 31 trofeus. Sent així, un any més, l'equip amb el millor palmarès de l'estat. I així doncs, com us comentava abans, com ens ho han fet per arribar fins aquí? Portem 4 mesos amb el món aturat i nosaltres, avui, des d'UPC Racing, estem aquí presentant l'EcoRix 2020, el vehicle que hem estat desenvolupant en els últims mesos. Hem trobat nous problemes, coses que no ens esperàvem a principis d'any, però tot això s'ha solucionat, amb noves planificacions, noves maneres d'organitzar-nos, diferents maneres de gestionar els membres de l'equip i les tasques que tenim cadascun, i amb tot això, amb la nova manera de treballar que hem trobat, com podeu veure, no estem tots a Terrassa, no estem tots a la universitat, però sí que cadascú des de casa seva ha pogut fer tota la seva feina per arribar avui a estar aquí presentant l'EcoRix 2020 amb el mateix esperit que sempre. Hola, el meu nom és Roger Ubia i sóc el coordinador del Departament de Tren de Potència de l'equip. I ell és el meu company, el Daniel Noguera, membre del Departament de Tren de Potència de l'equip i també del Departament de Màrqueting. Doncs aquí el tenim, l'EcoRX 2020, el cotxe d'Eco Racing d'aquesta temporada. Us anem a mostrar en detall algunes de les novetats que incorporem aquest any. Primerament, us volem parlar del xassis, el monocasc de fibra de carboni. Està fet mitjançant una estructura sàndwich, de manera que tenim unes làmines de fibra de carboni que formen una pell exterior, un nucli de panell d'abella d'alumini i les fibres de carboni que formen la pell interior. Això fa que aquest cotxe sigui capaç, aquest monocasc sigui capaç d'aguantar totes les càrregues que són necessàries per poder competir a la Fórmula Student amb un pes molt reduït. Aquesta temporada hem canviat l'orientació d'aquestes fibres de manera que reduint un 6,2 el pes del vehicle aconseguim aguantar les mateixes càrregues. Una de les parts molt importants que també té la fabricació del monocasc són els inserts. En aquest cas hem incorporat uns elements que el que fan és poder aguantar totes les forces que venen dels elements muntats al xassis i poder-les distribuir entre el monocasc de fibra de carboni. A l'equip vàrem fer un estudi per saber quins materials eren capaços de suportar totes aquestes forces i vàrem veure que la fusta era capaç de fer-ho. Així doncs, no vam dubtar a triar-la, ja que com ens ha dit bé el Sol, sempre a l'equip apostem per la sostenibilitat i per als materials
que no deixen cap tipus de petjada de CO2 al medi ambient. El cor de l'EcoRX 2020 és un tren de potència completament elèctric, amb 4 motors en roda de 35 kW de potència cada un i un paquet de bateries que té una energia de 6,8 kWh. Acoplades als motors elèctrics, l'EcoRX té una transmissió epicicloidal d'una etapa i mitja que ens permeten optimitzar les prestacions del nostre motor. Totes aquestes parts del tren de potència, entre d'altres, estan controlades per l'electrònica, que es basa en un concepte modular i que desenvolupem completament dins l'equip. En aquest nou vehicle hem aconseguit una velocitat de computació 4 vegades superior a la del vehicle anterior, gràcies a la implementació de components nous i millorats. Un exemple de que es pot fer un vehicle 100% competitiu pensant sempre en la sostenibilitat és el seient d'aquesta temporada. Aquest any hem realitzat un seient amb fibres naturals, concretament amb fibres de lli. Som l'únic equip de l'Estat que és capaç d'implementar aquesta tecnologia. Ho hem fet gràcies a l'experiència que ens ha donat treballar amb fibres de carboni. Actualment, aquestes fibres s'estan incorporant en vehicles de competició i d'alt rendiment. I són una tecnologia molt, molt innovadora. Una de les parts més importants que tenim en el cotxe, més visuals, és el paquet aerodinàmic. Aquest any hem modificat 3 de les parts més importants. Primerament, la roda davanter. L'hem modificat de manera que augmenta el flux d'aire que passa pel fons pla del difusor i així augmenta el rendiment d'aquests dos components. A més, també ha augmentat la seva càrrega aerodinàmica. Per altra banda, també hem modificat la roda posterior. Hem canviat el model i ara tenim un model amb 3 elements. D'aquesta manera, aquest element balanceja la càrrega aerodinàmica que fa l'aleró davanter, també augmentant la càrrega aerodinàmica d'aquest, i fa que es redueixi el pes i les dimensions d'aquest component. Finalment, un dels canvis més visuals que tenim es tracta del difusor. Al difusor hem implementat el sistema de refrigeració. D'aquesta manera, tenim un augment de la capacitat del sistema de refrigeració, ja que el flux d'aire que passa a través del difusor passa també pel sistema de refrigeració i podem aprofitar el 100% de la potència del tren de potència. A més, com que hi ha els ventiladors situats en aquesta posició, augmenta el flux d'aire que passa per aquest element, augmentant també un 10% les capacitats de càrrega aerodinàmica d'aquest vehicle. A continuació, parlarem breument de les especificacions tècniques del nostre nou monoplaça. L'EcoRX es basa en un tren de potència 100% elèctric de 4 rodes motrius, que ofereix una potència màxima de 140 kW. Totes aquestes parts de tren de potència, entre d'altres, van muntades a un xassís monocasc de fibra de carboni, que, com ha explicat el meu company Roger, incorpora 84 inserts en fusta i que també va complementat d'un paquet aerodinàmic complet. El pes d'aquest xassís és de 34 kg i, gràcies al paquet aerodinàmic complet que inclou aerodinàmica activa, aconseguim una càrrega aerodinàmica de 200 kg, quan el cotxe viatja a 110 km/h. El resultat de totes aquestes característiques és un cotxe que pesa 195 kg. I no només és un vehicle eficient, amb un 81% d'eficiència, sinó que també és un vehicle que ofereix les prestacions d'un autèntic vehicle de competició, com ara una acceleració de 0 a 100 km/h en 2,4 segons. I aquest estiu anirem a les competicions que ofereix la Fórmula Student, com cada any, tot i les circumstàncies actuals. Anirem el 18 de juliol anirem a la Fórmula Student Switzerland i el 8 d'agost anirem a la Fórmula Student Online. Aquest any, però, tot i que celebrarem les competicions d'una forma més o menys normal, no pot ser del tot, ja que els esdeveniments estàtics els farem online i els esdeveniments dinàmics els farem de forma virtual. Això ens farà guanyar tota l'experiència necessària per l'any que ve anar a les competicions presencials i seguir aprenent, com sempre, gràcies a aquest projecte. Finalment, ens agradaria donar les gràcies a totes les entitats col·laboradores i als nostres patrocinadors. Sense vosaltres, aquest projecte no seria possible. Primerament, m'agradaria donar les gràcies a la Universitat Politècnica de Catalunya, a la nostra universitat, el marc perfecte per realitzar el nostre projecte. I també al programa Inspire, que sempre dona suport a projectes com el nostre. També volem donar les gràcies a totes les empreses col·laboradores que fan possible aquest projecte, en el que els futurs enginyers podem aplicar la teoria que aprenem a classe alhora que ens inserim en el món laboral. Aquest projecte també ens ensenya a organitzar-nos individualment i a gestionar
Un projecte d'aquestes característiques, en el que hi treballem tantes persones i sobretot ho hem de fer de manera coordinada. Per últim, volem donar-vos les gràcies a vosaltres, espectadors, per haver-nos acompanyat al llarg d'aquesta presentació. I us recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials i si teniu qualsevol dubte, ens podeu trobar a la nostra pàgina web i també a les xarxes socials. Fins aquí la presentació de l'EcoRange 2020. Esperem que us hagi agradat i moltes gràcies per la vostra atenció.